Benvingut, benvinguda a aquesta meditació guiada que t'ajudarà a despertar-te cada dia amb una mica més d'energia. Serà el teu moment de pau, abans d'afrontar totes les teves obligacions materials. Comencem. Imagina que estàs en un bosc dens. Estàs tombat envoltat d'arbres. Veus com miques de llum penetren entre les fulles. Sents aquesta llum als ulls. Notes plantes i flors que et rossen. Els dits. La nuca. Pots escoltar el so relaxant del vent que xoca contra les branques. Sol es sent i es veu natura. Hi ha un riu petit a prop. La seva aigua és cristal·lina. Sents com corre l'aigua. S'observen peixos. Es senten libèl·lules. Tot és pau. La llum que es cola entre les branques és cada vegada més intensa. El sol ja està sortint del tot. I és hora de començar un nou dia. Ple d'energia i pau. És moment de despertar. A poc, estira els braços, les cames, l'esquena i respira profundament. Ho has fet molt bé. Espero que tinguis molt bon dia.